delfines, por favor, socorrerlo. Le ha venido una pájara. El tío se ha quedado planchado. Pots entrar, només faltaria. Jo no correré per tu. Has de córrer tu, crack. La muntanya és sàvia i devuelve lo que nos deia. Un amigo, algún ser querido, algún familiar. Hoy no estáis solos. Os pido dos cosas. Primeramente, esta prueba no puntúa.
Venga, venga. ¡Epa! ¡Ánimo! Sort, nois! Disfruteu! Ramona, dalt la pala, tira amunt, no tiris avall, que et conec. I hem trobat el propietari del telèfon, estupendo, això rotlla. Com dèiem, aquí el que fem és l'avituallament, 200 metres més amunt a l'entrada de les pistes d'esquí, a la lectura del xip. No fonts. No massa. Hola, no ho creus? Hola. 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 Vinga, vinga. Ah. Vinga, vinga. Vinga, vinga. Marca, marca. Com vas? Ben bé, tu? Bé. Allí, esperant-vos. Acabarem un altre ultraveloç, saltarem, sí, assenyalant el cel. Qui deia que no? 100 quilòmetres, no? I que t'has llimat a les soles de les teves sabates. Enhorabona, company, ben fet. Gran feina, sensacional. Molt bé.
Gràcies. Bona.